Hola, soc Salvador Cervera, cap de Departament de Tecnologia i professor que imparteix Tecnologia Industrial en batxillerat. Dins del que és la modalitat del batxillerat científico-tecnològic, teniu la possibilitat o l'oportunitat de fer l'itinerari tecnològic. L'itinerari tecnològic està format per una sèrie de matèries. La principal de totes seria matemàtiques, que és una assignatura que és comuna, i després tindríeu 4 matèries, de les que hauríeu de triar-ne 3. D'aquestes 4 matèries són tecnologia industrial, física, dibuix tècnic i química. Si l'alumne té clar que vol fer una enginyeria, les 3 matèries que hauria de triar serien tecnologia industrial, física i dibuix tècnic, perquè amb aquestes 3 matèries s'asseguraria que podria fer pràcticament quasi totes les enginyeries. Quines sortides acadèmiques tenen aquest itinerari? Les sortides acadèmiques que tenen aquest itinerari, tal com he dit abans, és qualsevol universitaris d'arquitectura o de tipus d'enginyeria. Enginyeries biomèdiques, enginyeries industrials, enginyeries de qualsevol tipus, naval, etc. Com es diu, telecomunicacions, pràcticament abarcaria totes aquestes. Molts dels nostres exalumnes, tenim molts exalumnes que han completat el que és l'enginyeria de telecomunicacions. Però no només, si l'alumne no té pensat fer ningú grau universitari, també podria afrontar amb èxit, agafant aquest itinerari, els graus superiors de cicles formatius, de tipus tècnic, la rama d'electricitat, electrònica, edificació i obra civil, energia, fabricació mecànica, informàtica. Qualsevol d'aquests cicles podria afrontar-los amb garanties amb aquest itinerari. Dins del que és aquest itinerari, i parlant perquè és la matèria que em toca, és la matèria de tecnologia industrial. És una matèria que és molt interessant i té una gran varietat de continguts, i aquesta varietat de continguts li permet a l'alumne que vol fer una enginyeria que tots aquests continguts, com poden ser corrent contínua, corrent alterna, càlcul d'estructures, electrònica digital, electrònica analògica, programació, tots aquests conceptes que normalment es veuen en aquestes enginyeries, que l'alumne quan arribi no s'enfronti i no li vinga res de nou, sinó que ja porta una base preparada per a poder enfrontar-les amb un mínim de garanties. Jo crec que pràcticament he explicat tot el que jo crec que és el més necessari, el que més necessiteu saber a l'hora de fer aquesta elecció, perquè és important per al vostre futur, i espero veure-vos l'any vinent agafant tecnologia industrial. Una abraçada. Adéu.